Bueno, bon dia a tots i benvinguts en aquesta fira de tardor en guany 2008. L'agrupació cultural Cerdanyola del Vila de Mollor ha organitzat aquell segon concurs de carabassa per intentar treure d'ells la nostra identitat. Aquesta identitat de Muro que la coneixen per tot Mallorca, una que s'ha de per tot, diuen Muro de Paules de Carabassa. I d'ahir molt ho intentarem treure d'ell de xuc i treure la nostra identitat. En tercer lloc, amb 52 quilos i mig, tenim n'Antònia Nuet Orrat. En segon lloc, ha quedat amb 77 quilos i mig, en Jaume Nuet Orrat. Bravo, Jaume! L'heu de fer, així com veiem que van, en 6.4 del millor de l'any passat, ha de fer el relleu i s'entrega en Begoña del Muro, que és en Rafael Mugot! El relleu molt ben aconseguit. Suposo que no es vol de fer una cremata d'una d'aquestes dones. Gràcies. Tu si feia feina, segon guany ha fet 9 quilos i mig més que l'any passat. Bon dia a tots, avui estem a la segona fira de la carabassa. Hem tingut un bon salt i davant ja tenim el guanyador, l'home en Rafael Mulet Perelló. Enhorabona. Gràcies, gràcies. Vos esperàveu? Eh? Vos esperàveu? No, no m'esperava. Que ha pesat la vostra carabassa? 93 quilos i mig. I quin truc hi ha per tenir una carabassa que pesi tant? No hi ha cap truc ni un, tenim un llorador, mongoret i regada i fens. Vos fa molt d'any que vos dedicau a sembrar carabassa. No, hem estat 2 anys. Ho feu pel concurs? Sí. L'any passat vareu participar? Sí. I què va pesar l'any passat? L'any passat de 40 i pico el quilo. Ho millorat molt? Sí, sí. Aquesta carabassa, com veig la tenim aquí, és bona per menjar? Sí, sí, sí. Se pot menjar? Sí, sí. I vos me podríeu dir quina diferència hi ha de les blanques a les taronges? Això no ho sé. No ho sabeu? No. Molt bé.
Com bé, hi ha hagut bastanta participació. Sí. I gent que no sigui de Muro ha participat. Sí. Hi ha altra gent que ho havia sentit i que podria participar gent d'altres pobles. I de res, enhorabona i que l'any que ve encara sigui molt més grossa. Ai, gràcies. Molt d'anys. Tenim en Vicenç, un dels organitzadors d'aquesta fira. Què tal ha anat la participació? Beníssim, molt bé. S'han presentat 14 carabasses i és veritat que la gent ha respost bé i ha vingut bastanta gent, està molt bé. Teníem dubtes que tan tard si la gent ho comptaria, però bé, ha comptat bé i fantàstic. L'any passat que hi va més o manco, la mateixa participació? Va, manco participació. A més, l'any passat vam fer dos tipus de concurs. Una que era la més feixuga i l'altra la més llarga. Però per evitar molts problemes, ja que l'any passat van tenir una sèrie de problemes, han passat només a fer la més feixuga, que és més fàcil i no ha cap dubte. I jo ja ho havia demanat abans. Ve gent d'altres pobles a participar? De moment encara no ha participat ningú d'altres pobles. Bé, sí, l'Amon Rafel, que bé, és Morero, però bé, viu a Santa Margarida. El donant per Morero, sí, jo crec que sí. Encara no ha vingut ningú el segon any, també. Supos que encara no s'ha fet tan extens com perquè hi hagi gent d'altres pobles que participi. Però bé, suposo que amb els temps anirà venguent més gent, sí. I quines categories són que s'enduen premis? No, només l'únic concurs és la més feixuga. No, no, no altres... però el primer premi... Ah, primer, segon, són quatre premis normalment, dos econòmics i dos que són vals per dinar o per sopar o berenars. Està molt bé, és una manera que es tiri més sí, a la gent. Incentivar, sí. I d'arra, l'any que ve que seguim igual amb més participació. Lo interessant és això, que la gent participi, que és una festa que se fa pel poble i que, bé, així com nosaltres se organitza d'aquesta manera, altres associacions poden seguir organitzant i fer aquesta fira bastant més atractiva i més guapa. Molt bé, gràcies. A vosaltres, a vosaltres. Molt d'anys. Aquí tenim l'Amon Jaume Mulet, ha fet segon. Què tal, l'Amon Jaume? I bé. Deveu estar ben content. I sí, més o menys. Em digui que tingut de més gràcies, però enguany això surt com surt. Això de concursos, o sigui, o de carabasses amb balons. Un any posat el mateix guano d'això, sortirà més gràcies, més petit, eh? Ben que digues... Però molt bé, que ho fóssim mai saber sí, com sortirà. No. Lo descamp no sap mai els temps, o si plou massa poc, o en molt mal de certar, diguem... Sí. Enguany no tingut moltes parades grosses. Així grossetes que pesi... No, d'aquestes conquilles només els en deixem una. I no... Una, si se'n va gràcies, si vas petita, és petita. Lo que una que devia ser d'aquestes altres, estan per allà exposades, em va fer de 8 carabasses. D'aquestes menjar, sí. I vos em havíeu presentat dues de carabasses. Bueno, la tercera és d'una filla meva. Jo la vaig sembrar, per això la vaig cuidar jo. Era d'una finca de sa filla. I sa que ha fet segon, de quina finca és? De Son Pere Nau. Vos fa molt d'any que sembrau carabasses? No, 3 anys fa. I fa 3 anys, el primer any, em vaig presentar... No, llavors no hi havia concurs encara. Varen fer però unes 111 quilos i l'altre 108 i mig. Justament no hi havia concurs. Vull dir que enguany haurien guanyat, si haguessin sortit enguany. Sembrau aposta per venir al concurs? Bueno... I per gust? Que per això sí, per gust. M'ha agradat sempre anar tant en melon com això, fer melon grossos o fer coses grosses, m'entens? Però ja t'he dit, surt com surt això, no pot dir enguany la faré més grossa que l'any passat, no. Això es va com va. Si bé, si bé malament, doncs... Llevàveu el cuinau en la carabassa, feia diferent plats o no? No, menjàvem en sang un picador de carabassa, però no tenim el costum. Perquè aquí a Muro s'ha fet que en el restaurant, diferent restaurant de Muro sí, que han fet diferent plat de carabassa, però ja ha estat una bona idea, perquè la gent va ir provant els plats que se poden fer en carabassa, n'hi ha hagut bastant... Jo el que no creixo com que mateix no la menjarem, l'he regatat a la residència. Ah, molt bé. Allà farà el que voldran, si la volen tenir per decorar ells, després per menjar, si la volen menjar. Un bon detall, idò. Idò, moltes gràcies i l'any que ve que surti una de 100 i pico de quilos. El procurarem. Gràcies, molt d'anys. Thanks.